Esteu a punt de presenciar no només un acte teatral, sinó un estudi centrat en la bogeria. Al llarg dels pròxims minuts farem una aproximació des de diferents angles al fet de la pèrdua de la cordura. En Prim conspira. I ja veureu quan la tingui armada. S'ha d'acabar això, s'ha d'acabar. El cop ha de venir. De sobte, totes les mirades dels clients del Cafè de les Delícies convergeren a l'entrada. El comandant de Mossos, alt, gros, fornit. L'home no titubeja. Es dirigeix a la taula del mig. Com obeint una consigna misteriosa, tots ens aixequem a una. Llavors, l'home ho entén tot i s'asseu en actitud de retar el públic. Esclata un avalot formidable. Viva la llibertat! Mori l'assassino! Fora! Fora el botxí del poble! Pantera, bruto, assassí, murri, ala l'infern! I les senyores, emparades a darrera fila, es desmaien o fugen xisclant, i els homes, excitats per la flema d'aquell esbirro tremamunt, baladregen aixecant els bastons, amenaçant-lo amb els punys closos fins que... ell, un cop engolit el cafè, amb una tranquil·litat exagerada, s'aixeca i diu, cridant: covards! Qui vulgui res amb mi, que baixi! Jo, que em vull menjar el teu fetge! Em volen agafar en serra llonga, farà bastant de crits, xiscles, amenaces, arriba la Guàrdia Civil! Si em volen agafar, que m'agafin! Tots ens ho mereixem per gallines! Sergent, tu, aquí em té! Agafi'm! Primera, don Ignasi. Sent de bona família i estant a meitat dels estudis, ho deixa tot i exposa la pell mil vegades pel que no li va ni li ve. Això ja és de boig, no m'ho negareu. Doncs jo ho nego. Ho nego perquè jo crec en ideals i comprenc el sacrifici de la vida per ells. Segona, per fer-se càrrec de la notaria, reprèn els estudis d'una carrera que no li agrada i es lliga per sempre a una noia inexperta i de sentiments oposats als seus. Tercera, vista la impossibilitat d'imposar-se, per remei, es dona el joc, abandona el despatx, contrau deutes, passa a puros terribles i ni té força de voluntat per deixar el vici, ni sap reaccionar per tornar aquella dona a la pau robada, o fugint d'ella, o passant-se els taps. En lloc d'això, i sense disminuir els turments, cohabita amb ella i la deshonra amb sospites calumnioses. Doncs digues que era un vil. No, jo dic que era un malalt, un irresponsable, com tots els bojos. Ara, dona, gràcies a Déu. Jo sempre temo que li agafi un d'aquells accidents. Ah, pateix accidents. Sí, senyor. Té el mal de Sant Pau. A l'hipèpsia, en modern. A epilèpsia? Sí, a l'hipèpsia, sí. A l'hipèpsia, sí. D'aquí ve tot. Si no fos per això, en Daniel ja l'hagués treta de casa. I jo la primera en aconsellar-li, perquè vaja, d'aquesta noia vol una paciència de sant. I una es veu privada de mil coses per culpa d'ella, sap? Aquí té, per exemple, no es vol vestir. No volen enlloc, esclar, com que és japerudeta. Però una persona ben vestida sempre fa goig, no creu? I què li costaria fer un sacrifici per sa germana? Doncs no, no li donaran tenent. A més dels seus accidents, que ens donen uns esglais que no ens permetren contradir-la, sap? Aquí té, avui, Verbi Gràcia, per mi seria un gust convidar-lo a sopar, sap? Basta que sigui amic d'en Daniel, doncs no puc, no goso. I el germà tan content que n'estaria. Ja entenc, altre dia serà. Si em dispensa, aniré a veure-la. Faci, jo em retiro. El cas d'en Daniel no és neurastènia pròpiament dita, sinó vesània hereditària, la dur ja de naixença. Sa mare va ser una histèrica. Son pare va presentar anomalies de raó. Per a mi va morir boig. Té una germana epilèptica. I la conducta de l'altre, amb les seves exaltacions eròtiques, no és la d'una persona desequilibrada? Ei, en Daniel, quan l'heu vist conduir-se com un home sap? Home, en Daniel ha passat llargues temporades sense fer cap disparat. El que haurà patit aquella pobra dona. Mira que m'explica que la nit de nuvis estava tan enfurismat amb les seves germanes per les befes que li havien fet que quan ella intentà entendrir-lo, ell li clavà una bufetada fenomenal. No, i la pobra noia no va tenir més remei que triar entre tres camins. Matar-lo, matar-se
o aguantar. Com és obvi, va triar la darrera. Ja entenc. Perquè la pobra, si torna amb son pare, fa aquest víctima de les ides del boig. Pobra xicota. Ve d'aquí el seu apocament. Però i després? Després passar un temps de mar plana. Però ara fa uns mesos li demanà de sortir a passeig. I al tornar, ell l'agafa amb urpes d'àguila i li demana: per què m'has fet sortir? Hem sortit perquè tu et convenia, per veure el teu galant. Ara, Gerós? Sí. Ai, pobra dona. I contra qui les enfilades? No diries mai contra qui. Contra en Giberga. És horrorós. Horrorós. El que no se li acudeixi en Daniel no se li pot acudir ningú. Oh, però des d'aquell dia no van parar de caure injúries cap a la seva dona i fins i tot cap al seu antic ídol, en Prim. Jo no sé pas quina idea tenia jo d'un manicomi abans d'haver-ne vist cap. Només sé que anava ple de recel i tristesa. Jo no feia res més que pensar. L'aspecte d'un boig és sempre tristíssim. El d'una bogeria, d'un manicomi ho ha d'ésser 100 vegades més. Vaig agafar el tramvia de les Corts a Sarrià. Era ple. Una paret de gent em privava de moure els braços, de l'anar en llibertat. Un home començà a increpar el cobrador. Això és un escàndol! Omplir els cotxes d'aquesta manera i desobeir el bando de l'alcaldia! No és culpa meva si la gent no se'n vol fer càrrec. La culpa la tenen vostès! Jo? Pobre de mi! Vostès que s'empenyen a pujar! Nosaltres sí que està bé, això! Tots els que som! Què, de res ni primers! No es pot permetre això de cap de les maneres! Això no és dur passatgers, sinó vents! Tornem-hi! I què vol que hi faci jo, pobre de mi? Treu els que sobren! No, aviat has dit! I si ho faig, qui voldrà baixar? Els homes han de ser homes! No ho mana la llei! Doncs fer-la complir! Jo sóc un home, tanto mal parlar! I qui ha de ser? I qui ha de ser? En aquell moment el conductor, ja fora de si, va donar dues estrebades nerviosament al timbre i el tramvia a parar. Érem al carrer Aribau. Per què ens aturem? Per què ens aturem? El conductor anava fet una fera cap al senyor que havia engegat la disputa. Alguns passatgers van barrar-li el pas demanant pau entre ells. Finalment, el conductor es tranquil·litzà. Es va asseure remugant i arrencà de nou la màquina. Aquest fet em trasbalsà, doncs jo pensava que com era possible que per tan poca cosa s'acalorin fins al punt de perdre les bones formes socials, descendint a discutir amb un pobre home que està sobrat de raó. Vaig observar amb curiositat a l'home engegador de la disputa, cercant símptomes de bogeria en el seu rostre, i travessar pel meu magí la suposició que potser anava a tancar-se al manicomi. Però, esclar, qui és que es fa tancar ell mateix? En aquell moment, aprofitant que el cotxe s'havia aturat, una vella de mal aspecte hi va pujar i, sense mirar què feia, li va ficar un gran cistell entre els peus. Ei, bona dona, que jo no sóc de fusta. Aquest cistell em fa mal. Faci el favor de treure'l d'aquí. On va, aquest senyorot, el delicat d'entendre? No el toqueu, el mira-me i no em tocs. Què s'ha pensat? Perquè som una vella, no puc pujar al tramvia? Miri, aquí pagant són tots iguals. Ja prou, disbarats, no m'apureu la paciència. Ai, fillets, què vaig dir? En voleu llavors de burles i renecs, de dicteris i insults escopits per aquella boca? Ni una boca d'infern, sense poder controlar-me, agafo el cistell i plom, el llenço al mig del camí. Algú aturà el tramvia altre cop. Uns el condemnaven per no tenir sang freda. Altres l'aplaudien i atacaven la mala criança de la bellota. Total, que allò era un rebombori on ningú no s'entenia. La vella baixà a cercar el seu cistell i es negà a tornar a pujar. Però començà a llançar-me pedres, per sort sense gaire traça. Passat el bull de les sangs, vaig deplorar l'espectacle ofert i vaig pensar: jo sóc boig. Aquesta dona és boja. Tots aquests senyors són bojos. Què en trauré d'anar a visitar un manicomi? Per ventura no l'acabo de veure dintre aquest carruatge. Tots són bojos, tots. Allí no hi trobaré sinó els catedràtics. On són els bojos? On són els bojos? On són els bojos? On són els bojos?